llocs que no sigui Begues, aquí al Baix Llobregat, si comparativament amb Nan Miran, tenint un avantatge, i és que el món va canviar, a part de lo que és l'agricultura, va entrar a la industrialització. Aquí Begues, això pels petits propietaris de terres o els petits llogaters no va representar cap avantatge ni una. Per exemple, si mirem la resta del Baix Llobregat ens trobem amb una cosa que aquí no es va donar, i és que la dona va entrar al món laboral amb la creació de fàbriques. Aquí no, amb la qual cosa el que és el rabassaire o xarmataire encara tenia més problemes que abans. Tot això es va anar afegint. Arriba un moment que, com el preu del vi havia baixat tant, les pèrdues que es provocaven tant pels petits rabassaires com pels grans propietaris i pel propi ajuntament, que ja no recollia tants impostos, arriba a provocar que nosaltres vam trobar amb un llibre de plens que reclama una quantitat important, o sigui, l'estan reclamant des del govern central, perquè Begues no havia pagat els impostos que tocava. I tot això venia provocat majoritàriament per això, perquè no s'havia pogut recollir prous diners de la vinya. Tot això, ja ens posem a l'any 1900, abans de la Guerra Civil, més o menys, amb el qual, com els grans propietaris, ni cobraven ja el llogater del rabassaire, ni treien prous beneficis de la collita del vi, van anar desnonant a tots els petits rabassaires o xarmataires. Vam estar mirant les actes de conciliació, els judicis i tot, i vam trobar nombrosos exemples, us ho enviarem després per correu electrònic, no sé, en dic dos o tres només, eh? El Ramon Térmens i Mas vol desnonar Joan Artigues, això el 1907. Finalment s'arriba a un acord per prolongar el contracte 10 anys més. El 1921, Manuel Pla i Amell vol desnonar Gabriel Vinyes, demostra que ha assumit les reformes del mas glaçat i pagat les gallines. Es pot quedar 2 anys més. Tot anava així, o sigui, els petits llogaters es veien obligats a demostrar que realment ells havien millorat la terra, havien millorat la casa que els hi havien deixat, però ho havien de demostrar. De tots els casos que vam arribar a trobar, que no sé si van ser 50 i pico, només en 3 casos realment el llogater va acabar guanyant. En la resta de casos van ser desnonats. Val, continuo. Ui. Continuo jo. Anem a parlar una mica de la Unió de Rabassaires. Què va passar? Doncs que amb tot aquest conflicte que hi havia, doncs els rabassaires van veure bé a sindicar-se, van crear el sindicat Unió de Rabassaires. Primer només afectava les comarques barcelonines, però es van estenent pràcticament per tota Catalunya. Llavors, en l'any 1928 se li va anomenar Unió de Rabassaires i altres cultivadors del Camp de Catalunya perquè també acceptava com a membres a petits propietaris. I va arribar a ser la principal organització sindical agrària de Catalunya. Penseu que als anys 30 tenia establertes 50 seccions locals i entre elles una aquí a Begues. Aquí veieu l'escut, no?, del sindicat de rabassaires de Begues. Llavors, per veure una mica el que va passar durant tots aquests anys, a les eleccions del 1931 la Unió de Rabassaires va donar suport a Esquerra Republicana i a canvi Esquerra Republicana va ser més conscient del problema i va intentar ajudar, no? Llavors va prohibir els desnonaments d'aquells rabassaires que tenien rendes molt baixes i a més es va comprometre també el Ministeri d'Agricultura a revisar els contractes. Però no ho van fer prou bé, de manera que els rabassaires van iniciar una campanya que es deia Tot cap a casa i consistia en quedar-s'ho tot, és a dir, no entregar el terç que havien d'entregar al propietari. I molts d'aquests rabassaires el que feien era depositar-ho als jutjats per si de cas. També l'any 31 es va fer un pacte amb el Macià, que va intentar ajudar dient que en comptes de donar una tercera part al propietari havien de donar només una quarta part.
però no era suficient, va començar a haver-hi empresonats, va començar a haver-hi vagues, va començar a haver-hi moltes denúncies i molts judicis. Fixeu-vos que parlem d'uns 30.000 judicis que la immensa majoria, el Rabassaire, com ha dit la Maria Rosa, va perdre. D'aquests 30.000, només 2.500 es van resoldre favorablement, no?, per conciliació. Bé, els problemes van continuar i tot això anava vinculat a una sèrie de lleis, no? Es va fer una llei el 1932, que era la llei de la reforma agrària de la Segona República, que va durar només 2 anys. Al cap de 2 anys la van derrogar perquè deien que afavoria massa els rabassaires. Llavors els grans propietaris no estaven gens d'acord, perquè fins i tot el que feia era expropiar terres que havien estat incultes, que no havien estat treballades, que estaven en zona de regadiu però no regaven, que s'havien comprat per especular. Totes aquestes terres es podien expropiar. Aquesta llei es va comunicar a Begues i a les actes del ple municipal l'any 1933, i a partir d'aquí és quan es va encarregar fer un mapa de cadastre detallat per poder veure, doncs, què tenia cada propietari. I és un mapa, doncs, que avui en dia encara fem anar nosaltres moltíssim, perquè està tot molt ben indicat. S'hi van oposar a tot això i van començar a presentar al·legacions, i eren al·legacions que eren un copy-paste, val? La mateixa al·legació amb la firma diferent, no? Aquí teniu una de les al·legacions que va fer en Josep Vendrell. Bé, a partir d'aquí el problema va anar escalant cada vegada més. Es va fer una manifestació amb 40.000 rabassaires, i en l'any 1933 la Generalitat va aprovar aquesta llei per resoldre els conflictes, i era la llei que s'anomenava Llei de Contractes de Conreu, que deia que com a mínim un contracte, doncs, no podia ser més curt de 6 anys, que el rabassaire podia acabar comprant la terra si l'havia treballat durant més de 18 anys, el preu que aquella terra tingués, i es va també limitar el preu de la terra per no fer, doncs, vendes abusives. Aquesta llei no va agradar gens als grans propietaris. Ells també estaven sindicats amb l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, que avui en dia encara perdura, i es va anul·lar la llei per part del govern d'Espanya. El Tribunal de Garanties Constitucionales va cancel·lar aquesta llei, però el Parlament català s'hi va enfrontar i la va tornar a aprovar amb el mateix text, tal qual, sense canviar ni una coma, al·legant que no reconeixien un tribunal que estava format per polítics que no eren catalans. Van ser molt valents, eh? Vull dir, avui no ho som tant, avui en dia. Bé, al final, doncs, el govern va cedir, va baixar del burro, es va posar d'acord amb la Generalitat i van pactar una sèrie de reformes. Bé, aquí a Begues van venir, hem trobat a l'acte d'una reunió, en el 1923 van venir càrrecs importants de la Unió de Rabassaires, perquè encara que majoritàriament estava formada, doncs, pels pagesos, els impulsors van ser els Companys i una sèrie de periodistes i de polítics. Aquí van venir a fer un míting, i en concret va venir en Miquel Ferrer de Vilxas, l'Ernest Ventós, el Josep Ricard Rovira i l'Amadeu Aragai, que si consulteu tots ells van ocupar càrrecs importants. I va ser quan es va crear la secció local. Només hem trobat un document de la Unió de Rabassaires a Begues, que és aquest document d'aquí. En aquell moment, si diu que el president del sindicat era en Joan Esteve, i aquí s'identifica, doncs, una sèrie de rabassaires, que eren en Marcelí Guilleumes Martí, en Lluís Sorribes, Jaume Ventura i Josep Nicolau. I se'ls revisa el contracte a la baixa. Bé, després va venir la depuració franquista, que també és molt curiós, hem trobat uns quants documents de depuració franquista on també es parla de la Unió de Rabassaires, perquè és un dels motius pels quals només pertany al sindicat, volia dir que eres una persona d'esquerres i que normalment no eres una persona que es comportés gaire bé. Llavors hem trobat, per exemple, doncs, persones que parlen d'altres, de tercers, i diuen que un és d'esquerres i a més va formar part de la Junta de la Unió de Rabassaires. D'un altre es diu, com a cosa dolenta també, del Josep Martí Uller, que va formar part dels rabassaires, però pensen que va ser forçat perquè era una persona que tenia poques luces i per compte pròpia semblava que era incapaç ell sol d'apuntar-se, no? Un altre exemple, o sigui, el primer alcalde que vam tenir la dictadura feixista aquí a Begues, en Felip Vinyes, va informar que el Pablo Esteve Jaques
era un elemento destacado de izquierdas y antes de la nefasta República ya hizo armas contra el glorioso Movimiento Nacional, desempeñando un cargo activo en el Sindicato Agrícola, entidad que despojaba de sus cosechas a los labradores de la localidad. Es a dir, com veieu, la cosa estava bastant calenta, no? Hi ha taules que no comentaré perquè són molt detallades, que ens marquen una mica com ha estat l'evolució d'aquests contractes de rabassa morta. A començaments del 1800, el 98,8% dels contractes eren en la vida dels ceps i al final de 1800, és a dir, el 1890, només un 6,4% dels contractes es mantenien d'aquest tipus. La majoria eren ja acotats en durada. D'una sèrie de judicis que es van analitzar, no nosaltres, el Josep Colomer i Ferrer, va analitzar 376 judicis, com a resultat dels quals, en 144 el rabasser abandona la terra, en 205 suposa el desnonament, és a dir, es planta a la terra, i només en 27 arriben a un acord amb el propietari. Clar, aquí a Begues, el que hem anat veient és que aquí teniu l'evolució de població. A partir del 1887 la població davalla, no es torna a recuperar fins l'any 65 i aquesta davallada de població va també lligada a una davallada del conreu de la vinya. No? S'acaba reduint un 64% el conreu de vinya en el moment de la filoxera i associat també en aquest canvi de lleis. Si mirem, per exemple, una sèrie d'anys clau, no? 1860, va haver-hi propietaris que van cridar agrimensors perquè fessin un estudi de quines hectàrees tenia cadascú. Llavors, hem fet un resum de tot el que hem trobat en l'arxiu, que és aquesta taula d'aquí, que surt que bàsicament aquí a Begues hi havia 7 grans propietaris, que terra que es quedaven per ells eren només 27 hectàrees i tenien contractats 142 rabassaires, és a dir, 7 propietaris contractades, 142 rabassaires, que treballaven pràcticament 170 hectàrees. Vull dir que era molt important, aquí hi havia molts rabassaires. En l'any 1933, aprofitant aquest mapa del cadastre, i hem utilitzat un treball que va fer el Bernat Dols per veure com havia evolucionat la vinya, a nosaltres ens surt que passem de les 170 hectàrees que hi havia abans, ja ens surt només unes 70. Però també és cert que hi ha informació que és ambigua i a vegades es diu conreu de vinya i fruiters, però no diu quant de vinya i quant de fruiters, per tant és molt difícil saber exactament el que hi havia. I per tant aquí us hem resumit la taula de qui eren els grans propietaris en l'any 33, que si fa no fa, no ha canviat gaire, som els anys. Començant per sota, la Carme Sadurní, les germanes Teodoro Bosch, el Joan Mas Vendrell, la Maria de les Valls, la viuda de Joan Petit, bueno, el Ramon Térmens, aquests eren els grans propietaris. En el 1994, es va obligar a fer un llistat de tots els productors d'explotacions agrícoles i ramaderes de Begues, per tant, indicant si són propietaris, parceristes i quin és el producte que conreuen. I per tant, d'aquí hem pogut extreure informació molt detallada, tot i que en algun d'aquests documents falta algun full. No? També és curiós veure-ho, no? Entre el 50 i 54 també s'ha de declarar les collites, la quantitat de vi que es genera i hem tornat a fer, doncs, qui són els propietaris, més o menys van canviant una mica els noms, però no gaire, ja ho veureu en detall quan us enviem el treball. I, ja és la conclusió. Com a conclusió del treball, ens ho hem passat molt bé fent el treball, aquesta és la número 5, però començaré per aquesta, ens ho hem passat molt bé. La Maria Rosa i jo no havíem entrat mai a l'arxiu, vull dir, ens hi vam passar moltes hores, i a l'arxiu d'aquí de Begues i també després consultant l'arxiu per internet. Noves per contrastar alguns resultats als que no sabem donar informació. Després volem destacar també que molta d'aquesta informació l'hem trobat en arxius familiars, en arxius patrimonials i tenen dades que ens expliquen la història d'un poble. Per tant, animem a totes les famílies que tingueu documentació antiga i això, si la podeu portar al centre d'estudis, la digitalitzem, us retornem als originals i us tornem una versió digitalitzada. Però a nosaltres ens ajuda molt a veure quina ha estat la història de Begues. No? És el primer estudi que es fa a Begues sobre la presència dels rabassaires i
ens agrada també veure, poder fer tota aquesta traça al llarg dels anys de qui té quina terra, qui és propietari, qui treballa la terra d'un altre i com va tot això evolucionant. Fins aquí. Ja no ve cap altre, no? Fins aquí.